Arriba al club fa 6 anys, agafant el juvenil A, l'equip pujava de primera catalana a tercera divisió i estem a segona B. Llavors, és molt difícil pujar i ens ho mereixem. Aquest grup s'ho mereix. S'han trobat amb el gol al minut 3, doncs imagina't, se'ns posava tot coll amunt. Però bé, aquella cosa que tant costa treballar als entrenos i que el míster es fa tan passat els divendres treballant l'estratègia, ens ha donat pujar a segona B, perquè allà vam marcar estratègia i avui també. Irra avui tenia l'esquerra fina i bueno, tu, collonot.